Diumenge es va celebrar l'acte d'homenatge a la solidaritat i a la cooperació durant la pandèmia i en record a les persones de Vallirana que ens han deixat a causa de la Covid-19. Precisament per aquest motiu, l'acte va començar amb un minut de silenci. Durant l'acte, l'Ajuntament de Vallirana va donar una placa d'agraïment a totes les entitats i empreses que han cooperat durant la pandèmia, així com també a la comunitat educativa i a les residències de la gent gran. També als voluntaris a títol individual se'ls va fer el lliurament d'un obsequi. L'acte va estar encapçalat per l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, i es va comptar amb la presència del subdelegat del govern a Barcelona, Carlos Prieto, el diputat de Salut Pública i Consum de la Diputació de Barcelona, Jesús Narro, i el seu predecessor, Enric Llorca. Hem pogut celebrar aquest acte de reconeixement i record, un deure i una obligació que teníem com a Ajuntament. I ho hem fet coincidint en la celebració de les festes de Sant Sebastià, que commemoren el vot de poble. Em fa goig estar avui com a alcaldessa aquí i veure tanta gent que va posar hores, recursos, sentiments per ajudar els seus veïns i veïnes. Des de la confecció i repartiment de les mascaretes, fins als somriures provocats amb la mainada que celebraven els seus aniversaris, des del repartiment d'aliments, els productes de primera necessitat, ordinadors, fins a les donacions d'empreses, de comerços, de particulars, des de les tasques de neteja i desinfecció fins als ajuts per a la reactivació econòmica i social de Vallirana. Reconeixement als treballadors essencials que van mantenir en funcionament els comerços i els serveis durant tot moment. Reconeixement especial al món educatiu, que també va treballar tant al retorn a la normalitat. Tot ha estat una demostració d'un municipi que des de la cooperació fa front a les adversitats per minimitzar els danys i acabar-les superant. No tenia cap dubte que com a municipi, com a societat, donaríem aquesta resposta. La Vallirana solidària, implicada i generosa, ha tornat a emergir quan se l'ha necessitat i ens ha donat una lliçó de convivència i compromís. L'homenatge va cloure amb una ofrena a la placa commemorativa que s'ha instal·lat al costat del nou pavelló.